Segon, de prosa, local, per Camins de Somni, Narcís Monsó Prats. Hauràs de guanyar per partida doble, el teu germà. I per cloure l'entrega tenim la proposta anomenada, en prosa, Una flama d'Ester Artigas Poc. Durant els mesos de més calor, de més calor. Sobtadament, la petita extensió d'aquell local es va omplir de gom a gom. Mans amunt, peus inquiets, cordes vocals en acció, rialles, somriures, sentiments i també records. Les lletres d'unes i altres cançons s'unien, es barrejaven. Els presents al concert també es barrejaven uns amb els altres, ballaven. Alguns s'unien en parelles. La seva mirada feia dies que estava avesada a la foscor. No se sorprenia de mantenir-s'hi durant aquelles hores. El cor estava encès de passió. Podria haver pres totes les espelmes del seu voltant. No podia. Aquell foc només coneixia un ble. Només volia encendre aquell. La disbauxa del seu cor estava controlada per l'aire dels oportuns pensaments racionals injectats per la companyia que la correlava amistosament. Els braços propers l'omplien d'energia per no apagar-se en el buit i no deixar-se vèncer, així per la por de creuar-se les palpentes amb la llum. Ho deixo aquí. Només en una ocasió i de forma momentània va acceptar escriure el que l'autor volia, perquè aquest s'havia enutjat molt i molt i el llapis va dinar. Però quan Andrei va anar a dormir el llapis, com en els temps de la millor censura, novament ho va esborrar tot. Andrei també era tossut i l'endemà va replegar el llapis i el va fer tornar a escriure, però no es va adonar que el que quedava anotat en un altre, en el paper, era un altre cabell fantàstic a gust del llapis. Aquest text es va imprimir i quan l'autor ho va veure no es va empipar perquè gairebé al mateix temps es va trobar amb un munt de felicitacions de tothom per una redacció tan acurada. A la categoria B de narracions a 13 i 17 anys hi havia només 3 treballs presentats. Hem atorgat el primer premi que es titula Viatjar perjudica seriosament la salut. Més o menys ja ho heu intuït, explica en frases curtes i un cronometratge, això sí, de minut a minut, el que li passa a un mestre que se'n va, això del mestre es troba pel mig molt dissimuladament, però era mestre, que se'n va en taxi a l'aeroport de Barcelona per embarcar cap a Mèxic. El taxista se li mor sobtadament a l'arribar al Prat. I l'home, per no perdre el vol, deixa el taxi, el taxista i cap a l'avió. Té molts problemes quan passa els controls. Un d'ells, derivat d'una xinxeta que tenia clavada al cul per culpa d'algun alumne entranyable i que feia pitar el detector de metalls. Aconsegueix marxar. El viatge i l'arribada d'esquí i l'estar d'aquell país resulten molt accidentats i plens d'aventures i contrarietats. Perd diners, perd fins i tot la cartera. Fins que, quan volia retornar, es troba, ho heu sentit llavors, amb un personatge que li torna la cartera, però alhora se'l queda amb ell. És un policia que el segueix com a presumpte autor de l'assassinat del taxista de l'aeroport de Barcelona. Imaginem que la cosa s'hauria aclarir, la narració no ho assegura, però sí que d'acord amb aquests neguits afirma amb tota contundència això, que viatjar perjudica seriosament la salut,
Voldrà dir que l'autor no ha estat aquí perquè continua viatjant. Els altres dos treballs presentats, atès que tiraven cap als tres premis locals, els n'hem concedit dos. Ha sobrat un premi fins i tot. La narració Viure de somnis és la història real o fictícia d'una noia que es diu Estefania, precisament com la mateixa autora, com hem sabut després, que té una vida molt agitada i plena de problemes. La de ficció. Té el pare camioner, abandona una ciutat romanesa, venen a Espanya, han de viure precàriament, hi ha moments de superació i altres de dificultats, la noia freqüenta els ambients de joventut, però es deixa emportar pels més negatius, va perdent la relació amb la família fins que fa un tour de forç per tornar a la vida correcta, es posa a estudiar infermesa, retorna als amics del club de bàsquet, les coses milloren per la família i a casa i acaba trobant-se bé a Espanya. És feliç i mira amb esperança el futur. El tema, insistim, discut o imaginat, és doblement interessant perquè planteja el tema de la immigració i alhora, per ser tractat per una noia realment estrangera, cal valorar l'esforç fet per arribar a un text mínimament correcte en català, per més que puguin haver-li corregit. L'altre premi local va per al treball als joves elfs guerrillers, centrat en un món màgic en què un grup d'ells, un d'ells en Crowell de 17 anys, va de viatge i passen moltes aventures, troben un os, l'han de matar, tot ho fan sempre en bars màgiques, res de cruel. Van a un casino a jugar, no sé si deu ser lloret això, i guanyen molts calents, amb els quals compren ni més ni menys que un drac que els serveix de cavalcadura. Recorren diversos indrets, van a parar al palau d'un rei mític que té molts problemes. Els elfs, que van carregats de productes comprats en una botiga de màgia, els hi solucionen tots. Dins d'aquesta mateixa categoria es van triar tres col·laboracions d'autors locals per atorgar els premis corresponents. El Jurat va premiar Records d'Infantesa, Camí de Somnis i Una Flama. Records d'Infantesa fa honor al títol, ho heu vist, ho heu tastat una mica, igual que el Maçanet de fa uns anys, quan s'escrivien dues esses, com era urbanísticament, l'aspecte i la vida de les cases, les festes populars, els jocs de carrers, les relacions, els esdeveniments familiars, els oficis. No hi ha, però, estripaments de camisa. L'autora pren partit pel Maçanet actual. Em sento molt feliç, acaba dient, de poder passar els meus últims anys a Maçanet, on tothom ofereix les seves atencions i simpaties i la possibilitat de compartir records i sensacions que encara porto a mi. A Camins de somni, l'autor aprofita la fantasia per dir veritats, tot fent humor. Mig adormit, mig despert, el protagonista fa una incursió al cel, on interpretem que la fa petar amb el creador, que té la figura d'un vellet que ve de lluny i se li costa i amb el qual passa en revista al món de l'autor. Tornem a la poesia que havíem esmentat al començament quan comentàvem que la categoria fins a 12 anys ningú s'havia decidit per improvisar en un vers. No gaire més fortuna hi ha hagut a la categoria B, només s'ha enviat un text del concurs, però val a dir que encara que hagi estat una presència solitària, la poesia presentada tenia prou qualitat per mereixer el guardó i així s'ha demostrat. El poema guanyador es titula Amor, la poesia ets tu, i no cal dir que és de tema amatori, com podeu paladejar amb aquest tast. Alguns tenen rima perfecta, l'estil clàssic, aquest que és, esclar, és l'autor Noguera, doncs, hi ha un moment que diu no vulgueu, un fragment, no vulgueu pensar per mi ni dir-me com he de viure, no vulgueu marcar el camí ni privar-me de ser lliure, no sento res perquè sigui visions no raonades, ningú no marqui el destí i si ho fa serà de vades. Un dels altres poemes d'aquest mateix conjunt és el sorprenent, fins a un cert punt, diari d'una dona maltractada, que xoca i té la seva gràcia i diu: el dilluns toca ressaca, el dimarts ja li ha passat, el dimecres m'estomaca i el dijous va ben currat, divendres una pallissa, el dissabte va de tort, el diumenge rezo a missa, tant de bo que estigués mort. Cadascú que s'ho agafi com. Del trio de poemes de llum, el trio de poemes de llum és una composició que refereix a l'amor, tot i que sota el títol d'Aurora, el naixement i el sol. Conté també un punt d'ironia i algunes idees desenfadades que tenen la seva gràcia. Prenc d'exemple un fragment del primer poema que diu: i miro uns ulls tremolosos, brillants, que de llum esclaten, que a mi viurien, i el seu somrís em convida a tastar la dolçó d'uns llavis replets de vida.
i et dono un bes, sensual, calorós. Després ens mirem i tu, decidida, amb l'únic mur d'uns estors de vapor, les paraules nues a l'aire ties. A la que tenen alguns altres autors, com la senyoreta Aina Barca, el David Valle i potser encara un altre més. Es pot incloure la dada, doncs, al final d'aquestes consideracions, si més no, per agrair explícitament una fidelitat a aquest concurs que ajuda a donar-li vida. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Gràcies.